Hola, a continuació vos explicaré aquest tema que porta per títol Anys difícils i en el qual parlaré de la dictadura de Primo de Rivera, la Segona República i la Guerra Civil. La Segona República i la Guerra Civil constitueixen els dos esdeveniments més importants de la nostra història recent. La Segona República perquè constitueix un sistema plenament democràtic, a diferència del sistema de la restauració borbònica, i de fet després del sexenni democràtic, és el següent sistema democràtic que tenim en Espanya, però ho és d'una manera molt més completa que en l'època del sexenni perquè la participació popular ara és molt més àmplia, s'estableix el sufragi universal complet perquè també poden votar les dones, no només els homes, i a més el moviment obrer està ben format i de fet aconseguiran moltes millores per a la classe treballadora. D'acord? O sigui que és una època molt important en la nostra història i és la democràcia que va existir anterior a la que tenim actualment. Per altre costat, la Guerra Civil és un altre esdeveniment essencial de la nostra història recent perquè divideix el país entre dues postures radicalment oposades, que és la revolució obrera i la dictadura feixista. D'acord? Dues posicions absolutament contràries que lluitaran durant 3 anys i mig en la Guerra Civil. I a més va ser una gran tragèdia que va afectar a moltíssimes famílies, en totes les famílies hi ha alguna història familiar respecte a la guerra, i va crear una greu fractura social i política que de fet arriba en alguns aspectes arriba fins als nostres dies. També va ser la causa d'una greu crisi econòmica que se va estendre per als anys 40 i que s'anomena l'època de la fam. Bé, primer de tot, per entendre l'origen d'estos dos fenòmens tan importants, hem de partir de la crisi política de la restauració que vam veure en el tema anterior i l'augment de les tensions socials i polítiques que se produeixen en aquesta època. És a dir, per entendre com podrem arribar a la Segona República i sobretot al gran conflicte de la Guerra Civil, hem de tenir en compte els problemes del sistema de la restauració i, per altre costat, els problemes polítics i socials que eren molt greus i que s'estan produint a Europa en aquesta època. Estem en el període d'entreguerres, una època de molta inestabilitat política en Europa, d'una greu crisi econòmica i social i que és l'època també en la qual apareixeran dictadures de tipus feixista en tota Europa. També hem de tenir en compte que en aquella època en Espanya hi havia un alt nivell de pobresa. Bé, en 1917, com vam veure en el tema anterior, la crisi política de la restauració entra en la seva fase més crítica i en 1923 el general Miguel Primo de Rivera dona un cop d'estat, d'acord, per una sèrie de motius que ja vam veure com el problema d'Anual i exigeix que tot el poder passe a mans dels militars, és a dir, un sistema parlamentari que existia en aquella època, que era el sistema de restauració, que podríem anomenar en part també democràtic perquè existia el sufragi universal, encara que moltes llibertats estaven prou coartades. Bé, doncs aquest sistema liberal s'aboleix, deixa d'existir perquè aquest general imposa una dictadura militar que durarà 7 anys. I en aquesta dictadura va tenir un paper molt important d'Alfons XIII, el rei d'Espanya en aquella època, perquè ell va acceptar que Primo de Rivera agafara el poder. D'acord? De fet, hi ha molta gent que diu que el rei va tenir prou que veure en que se donarà el cop d'estat, en la dictadura, val? I per això, quan acabi la dictadura, el rei veurem que se n'anirà. Bé, Primo de Rivera, quan agafa el poder, suprimeix les Corts, és a dir, el Parlament, la Constitució, les autoritats civils i totes les activitats dels partits polítics i sindicats. D'acord? Per tant, s'estableix una dictadura, desapareix tota l'activitat política pròpia d'un sistema polític liberal, val? I aquest sistema polític, qui li estava donant recolzament? Doncs l'exèrcit, en gran mesura, i també sectors conservadors de la societat i especialment els terratinents i empresaris com a classe social perquè estaven preocupats per l'auge del moviment obrer i tenien por de que agafara més força i prefereixen donar un cop d'estat i controlar absolutament el moviment obrer. Bé, la dictadura, de fet, en això es pot observar aquest objectiu en el fet que la dictadura va ser especialment repressiva amb el moviment obrer i, sobretot,
amb la CNT, el sindicat anarquista, que és il·legalitzat i quasi tots els seus representants acaben en la presó durant l'època de la dictadura. Bé, Primo de Rivera, com va formar aquesta dictadura? Quin estil polític li va donar? Doncs ell admirava Mussolini i va adoptar diversos elements del sistema feixista, com el fet que va crear un partit únic, que s'anomenava Unió Patriòtica, un grup armat que s'anomenava el Somatent, també va crear un sindicat vertical, que era l'únic permès, i en el qual estaven integrats empresaris, treballadors i representants del govern, i la substitució del Parlament per un òrgan consultiu amb representants d'empresaris de les ciutats i del partit únic, que de fet eren elegits pel govern. Val? Per tant, com podeu veure, no és un sistema, aquest sistema no té res a veure amb una democràcia, és tot el contrari, és una dictadura i és d'inspiració feixista. També va dur a terme una política de nacionalitzacions. Això significa que agafa parts de l'economia que funcionen amb l'empresa privada i l'Estat agafa el control d'aquest sector econòmic. Val? Per exemple, els trens, els ferrocarrils, l'empresa Renfe és una empresa de l'estat espanyol, val? I quan l'estat espanyol agafa el poder dels trens, val? I així amb la llum i altres empreses. També va fer grans inversions públiques per reactivar l'economia, perquè no se trobava bé en aquella època, i aquestes mesures van fer que cresqués un poc l'economia, però també van endeutar fortament l'Estat, de manera que ja veurem que quan arribi la Segona República arribarà amb un govern, un estat que té un deute molt fort i això dificulta poder dur a terme moltes mesures. Bé, en 1925 Primo de Rivera suprimeix la Mancomunitat de Catalunya, que era aquesta entitat política que no tenia moltes competències, però que per als polítics catalans era molt important perquè es donava una institució pròpia de Catalunya. Doncs bé, Primo de Rivera era prou nacionalista espanyol i ell considerava que la seva existència anava en contra de la unitat d'Espanya. I també va prohibir l'ús públic de la llengua catalana, que també s'havia començat a generalitzar en aquella època. Recorde que l'ús del català en institucions públiques havia estat prohibit ja de l'època de la Guerra de Successió i quan van arribar els Borbons. Per tant, quan se va restaurar en part amb la Mancomunitat, doncs era una novetat i que va durar molt poc temps perquè Primo de Rivera aboleix. Ahir se va sentir molt decepcionar a gran part de la burgesia catalana, és a dir, dels empresaris catalans, que en un principi no eren contraris a la dictadura de Primo de Rivera perquè tenien por a l'activitat de la CNT perquè el sindicat era molt fort i els treballadors exigien moltes millores. Val? O sigui que en un principi no els pareixia malament i pensaven que Primo de Rivera no els anava a suprimir la Mancomunitat, però després sí que ho va fer. D'acord? I així Primo de Rivera el que perd és un dels recolzaments que tenia quan havia arribat al poder. Per altre costat, quan va construir este nou sistema de govern i esta espècie de parlament, però en el qual ell elegia els membres, també se van sentir molt decebuts representants dels grans partits de la restauració, que eren els liberals i els conservadors, que alguns d'ells també no eren del tot contraris al cop d'estat de Primo de Rivera en un principi, perquè, com hem vist, el sistema de restauració havia tingut molta inestabilitat política i també formaven part, en general, liberals i conservadors de la burgesia, és a dir, la classe empresarial, i també tenien por a aquesta força que estava agafant la classe treballadora en aquella època. Però quan veuen que estableix aquest sistema d'inspiració feixista i no estableix un parlament en el qual ells poden participar, també comencen a oposar-se al règim. Per tant, comença a perdre part de recolzaments que l'havien portat al poder en un principi. També en aquesta època els anarquistes que estan en la clandestinitat, és a dir, estan en secret perquè no poden tenir una activitat pública, se reorganitzen i creen la FAI, Federació Anarquista Ibèrica. Això és una novetat perquè fins a aquest moment els anarquistes, fora de la CNT, que és un sindicat, havien funcionat com a grups autònoms i separats entre si. I ara el que fan és construir
esta associació, esta federació, en la qual funciona a nivell d'Espanya i també a nivell de Portugal. Per tant, tenen una organització un poc més forta. De totes maneres, quan se va formar era una organització xicoteta, però durant la Segona República i també durant la Guerra Civil agafarà molta importància. Bé, i en agost de 1930 s'uneixen un grup de republicans, de socialistes i també de catalanistes d'esquerra, perquè en època de Primo de Rivera ja se comencen a formar partits o grups de persones en Catalunya que són nacionalistes catalans i també són d'esquerra. Vos recorde que el partit que havia tingut més importància a Catalunya de tipus nacionalista en l'època de la Restauració havia sigut un partit conservador, però ara comencen a aparèixer també partits d'esquerra. Bé, s'uneixen tots estos i formen el pacte de Sant Sebastià. Us recorde, republicans, socialistes i catalanistes d'esquerra. I se junten per a treballar junts per aconseguir que acabara la dictadura, que acabara també la monarquia i poder instaurar una república democràtica. Estos van anar parlant amb gent i també van aconseguir que es donaren recolzament els anarcosindicalistes, és a dir, la gent de la CNT que estava en clandestinitat, i també alguns liberals. Quan dic alguns liberals me referís a persones dels partits liberal i conservador que venien de la Restauració. Doncs bé, algunes d'aquestes persones també es donen recolzament. En veure que Primo de Rivera anava perdent progressivament recolzaments, el rei, que seguia tenint molt de poder, li demana que dimitisca i Primo de Rivera dimitix i nomena a cap de l'estat al general Berenguer, que és un altre general, i que de fet comença a preparar unes eleccions municipals per a començar la transició cap a la monarquia parlamentària, és a dir, per a poder tornar al sistema de la restauració com havia sigut abans de la dictadura. Com que tenia un poc de por de presentar unes eleccions generals i el que podia eixir, diu, vaig a fer unes eleccions municipals que són menys perilloses, pensava el rei, pensant en la seguretat de la corona. El 12 d'abril de 1931 se convoquen eleccions municipals per sufragi universal masculí, o sigui que estem veient que la dictadura s'està autodesintegrant. Bé, i en aquestes eleccions el que succeeix és que aconsegueixen una àmplia majoria els partits republicans que s'havien presentat candidatures per tota Espanya, sobretot partits republicans d'esquerra, perquè també n'hi havia algun de dreta en el qual havien entrat persones del partit conservador i liberal de l'època de la restauració, o sigui que agafen sobretot molta importància aquests partits, aconsegueixen una gran victòria, i el rei, davant d'aquesta situació, ell decideix anar-se'n. Per què? Perquè diu, si en tota Espanya els que han obtingut més força han sigut els partits republicans, això significa que la gent ja no vol que continuï governant. Bé, ell també tenia por perquè havia estat molt mesclat amb que s'haguera instituït aquesta dictadura que havia fet que deixara de funcionar el sistema liberal i tenia por també de poder rebre algun tipus de represàlies, veient que la majoria de la gent estava donant recolzament als republicans. I este és el discurs que ell va pronunciar, que té alguns punts molt interessants. D'acord? Ell diu, las elecciones me revelan claramente que no tengo el amor de mi pueblo, admet que ha cometido algún error, segurament està pensant en l'època de la dictadura, y esta parte es muy curiosa, diu, hallaría medios sobrados para mantener mis regias prerrogativas, pero quiero apartarme de cuanto sea lanzar a un compatriota contra otro en fratricida guerra civil. És a dir, ell diu, si jo agafa l'exèrcit per a que me doni recolzament, podria imposar-me, però això ens costaria a tots una guerra civil, perquè sabia que molta gent s'oposaria i eixiria un conflicte. És curiós que digui això perquè estem en l'any 31 i només 5 anys més tard començarà la Guerra Civil Espanyola. És a dir, hi ha un ambient que ell ja percep de que se poguera produir aquest perill. També afegeix que ell no renuncia a la corona, però que se'n va del país. I diu, si en un futur voleu que torne, jo tornaré. Bé, a continuació, què succeeix? Quan se'n va el rei, els signants del pacte de Sant Sebastià arriben al poder i formen un govern provisional. I el primer que fan és proclamar la Segona República,
val? I aquesta imatge és icònica, és de Madrid, on ix molta gent amb la bandera republicana. La bandera republicana és una bandera que té tres colors, com podeu veure aquí, val? És diferent a la bandera espanyola monàrquica, que és la que tenim actualment, val? I aquests tres colors per què són? Doncs perquè en la Revolució Francesa s'havia establert una bandera tricolor amb tres franges exactament iguals i la Revolució Francesa era un referent per a els demòcrates espanyols i per als republicans espanyols. Val? Recordeu també que la Revolució Francesa se va establir una república. Val? Els colors afegeixen el morat perquè el roig i el groc històricament són colors que estaven en la bandera de la corona d'Aragó i el morat era un color amb el qual es fa referència a Castella, val? I per això, per a representar un poc més les colors que representen la història d'Espanya, doncs fiquen el morat. Bé, els signants d'este pacte, com he dit, formen un govern provisional i el primer que fan és convocar unes eleccions generals per a que sigui un sistema plenament democràtic. D'eixes eleccions eixirà un Parlament que és el que haurà de fer una nova Constitució. En aquestes eleccions va guanyar per àmplia majoria el Partit Socialista i els republicans d'Esquerra, mentre que la dreta va agafar molt poqueta força, entre altres coses perquè gran part de la dreta estava molt vinculada a la dictadura de Primo de Rivera i els va agafar aquesta situació sense poder-se preparar. També cal dir que en aquesta època apareixen ja alguns partits, apareix un partit que és república i també és de dreta, que com he dit abans havien entrat liberals que havien estat en l'època de la restauració borbònica. Bé, característiques que tenia la Constitució de la Segona República, quins elements nous estableix? Doncs un sufragi universal complet, aquest és un dels elements que van ser més novedosos, que de fet se va debatre moltíssim, i va ser la introducció del vot de les dones. Val? Hi havia moltíssima gent que no considerava això que poguera ser, val? Van debatre moltíssim en el Parlament i finalment se va establir. I d'aquesta manera Espanya era un dels primers països en el qual en tot el món se posava el vot de les dones. Després també se van establir unes àmplies llibertats de premsa, de reunió, d'opinió, d'associació. Vull destacar la llibertat d'associació real que permetia que se formaran associacions obreres, com per exemple la CNT, que havia estat en clandestinitat durant moltíssim de temps i que en la restauració a vegades era permesa, però a vegades també la prohibien i ara torna a la vida pública. Val? Per tant, per al moviment obrer és important aquest sistema i per això diem que és democràtic, en part perquè permet al moviment obrer eixir a la llum. També se reconeix la possibilitat de formar governs autònoms en algunes regions, és a dir, les comunitats autònomes que tenim actualment en Espanya, doncs l'origen es situa en la Segona República. I això se va fer perquè els nacionalistes catalans agrupats en partits republicans d'esquerra van demanar i van exigir que això se permetera. Val? Tenien el referent de la Mancomunitat de Catalunya i ara doncs decideixen establir a través d'una autonomia. I també s'estableix que sigui un estat laic, és a dir, que no hi hagi ninguna relació amb l'Església catòlica. És a dir, l'estat és una cosa i l'Església és una altra i van per camins separats. Bé, en 1931 se forma el primer govern de la República, que està format per el Partit Socialista i per un partit que s'anomenava Espanya, que serà també el nou president de la República, val? Del govern de la República. I este govern va introduir moltíssimes reformes, val? Entre les que podem destacar va fer unes quantes lleis per limitar el poder de l'Església Catòlica i de les congregacions religioses, és a dir, on estan els monjos i les monges. Aquestes mesures van despertar la indignació de l'Església i també de sectors més conservadors de la societat espanyola, perquè l'Església havia estat molt protegida durant l'època de la restauració i ara passa una situació contrària, deixen de donar-los diners i passa una situació que no els agrada molt. Val? També se va establir que no podien ensenyar als xiquets, mentre que abans havia sigut una cosa molt habitual. Bé, van establir una sèrie de mesures que van crear molta indignació entre sectors conservadors i l'Església. També van establir l'ensenyament primari obligatori,
Val? Fixeu-vos que treuen l'ensenyança de l'Església i la posen com una cosa de l'Estat i que havia de ser pública. No l'ensenyança en l'institut, perquè això en aquesta època eren molt poquetes persones les que anaven als instituts, el que poden ara és una ensenyança per als xiquets. I el que volien és que tothom en Espanya sabera llegir i escriure com a mínim, perquè en aquesta època encara més de la meitat de la població d'Espanya no sabia llegir i escriure. Val? I es considera una cosa molt important a aconseguir. I també vam fer una reforma laboral en la qual se va legalitzar la negociació entre el sindicat i l'empresari. Aquest és un canvi important perquè en èpoques anteriors, com en època de la restauració, havia sigut una cosa que no estava molt clar si era legal o no i que doncs, aquesta situació de no legalitat feia que moltes vegades conflictes se resolgueren de manera violenta. Val? Per tant, és un pas important el fet de que pugui donar-se de manera legal, com actualment tenim també en Espanya. I també s'estableix un salari mínim, és a dir, establir que un treballador no pot cobrar menys de certa quantitat que se considerava indispensable per a poder sobreviure. Una altra mesura molt important que van fer va ser establir la reforma agrària, en la qual, per què van posar aquesta mesura? Doncs perquè en Espanya hi havia un problema de que uns pocs terratinents posseïen moltíssimes terres, persones riques en el camp tenien moltes terres, mentre que molts treballadors del camp passaven fam. I per a solucionar aquest problema van establir la llei de reforma agrària en la qual l'Estat podia comprar les terres dels terratinents i repartir-les entre els camperols perquè tothom tinguera. Val? També prohibia als terratinents posar fi als contractes d'arrendament. El problema és que va tenir aquesta reforma. Per un costat, als terratinents no els va agradar gens ni mica. Per altre costat, el govern no tenia molts diners, per tant no podia comprar les terres de terratinents per a repartir-les, només ho va fer en uns poquets casos. I, a més, molts terratinents van decidir en aquesta època deixar de donar feina als treballadors. Per què? Per un costat, era una època de crisi econòmica i per altre costat era una manera de mostrar el seu rebuig cap a aquesta llei. I quan anaven a demanar els treballs camperols solien dir la frase dile a la república que te dé de comer. Com a dient la república, perquè s'associava molt el govern al sistema republicà que eren els que havien establert aquesta llei que s'havia perjudicat i deia, doncs, ves a demanar-los a ells que donen feina, que jo estic enfadat. Val? I l'altra reforma molt important que es va fer va ser la reforma de les autonomies, com he dit abans, i la primera autonomia que se va aprovar va ser, en 1932, la de Catalunya. Val? Amb l'Estatut de Catalunya, que és com una Constitució a nivell només de Catalunya, estableix un govern i un parlament pròpies, competències en matèria econòmica, social, educativa i cultural. Val? També estableix que les llengües oficials no només serà el castellà, sinó també el català, i se fan unes eleccions en les quals arriba al poder Esquerra Republicana de Catalunya, que és un partit que existeix encara actualment i que el veureu moltes vegades en les notícies. Doncs en aquesta època apareix, val? És un partit republicà, catalanista i d'esquerres i que tenia recolzament sobretot entre les classes mitjanes. És a dir, no tenia el recolzament de les persones molt riques ni tampoc dels treballadors, perquè els treballadors en Catalunya estaven en general en la CNT i n'hi havia molts d'anarquistes, o sigui que Esquerra Republicana té èxit sobretot entre les classes mitjanes. Val? I arribem ja a les reaccions de la dreta, val? Que és com van reaccionar la dreta en general davant d'aquesta situació. Doncs bé, una part xicoteta de la dreta va formar un partit republicà que he anomenat abans, que eren els antics liberals i conservadors de l'època de la restauració, i una altra part de la dreta el que fa és que intenta donar un cop d'estat, que és el cop d'estat protagonitzat per José Sanjurjo, val? Que el que volia Sanjurjo, que era un general de la Guàrdia Civil, era tornar a l'època de la restauració, establir una monarquia conservadora, perquè no li agradava la república. Bé, José Sanjurjo no té èxit, el detenen i acaba en la presó. En 1932 se crea un nou partit que se diu CEDA, Confederación Española de Derechas Autónomas, que se convertirà en el partit de dreta més important en l'època de la República. Era un partit que defensava l'Església Catòlica i la monarquia, val? I tenia recolzament sobretot entre terratinents i les zones més agràries d'Espanya. Podem, per entendre la seva ideologia, més o menys els haguera agradat tornar a l'època de la restauració borbònica. Val? Una època en la qual doncs,
els terratinents sobretot doncs, vivien molt bé. Val? En general, els empresaris, hi haurà empresaris vinculats a les indústries, alguns d'ells preferiran opcions més liberals, diguem, que seran en general la dreta republicana, mentre que els terratinents en general aniran més cap a la seda o sectors catòlics de la societat espanyola. I en 1933 apareix també un partit feixista en Espanya que s'anomena Falange i que vos sonarà perquè en època de Franco se convertirà en el partit únic. Val? Doncs aquest partit el va fundar el fill de Miguel Primo de Rivera, el que havia sigut el dictador, que s'anomenava José Antonio Primo de Rivera, val? I s'inspirava en el partit feixista italià i també en el partit nazi d'Alemanya, i era un partit que tenia molt poquetes persones, però que va ser molt important en aquesta època perquè van començar a practicar la violència contra les persones que no pensaven com ells i va començar a contribuir a crear un clima de confrontació social, val, que influirà en el camí que veurem que anirà conduint cap a la guerra civil.